L'objectiu de l'apartat B és calcular el cost de les vendes. Per això treballarem amb el magatzem de productes acabats. Sabem que l'empresa per aquest producte segueix un criteri LIFO i disposem de les dades d'existències inicials de producte acabat, la producció realitzada de l'apartat anterior, d'existències final i de les ventes que s'han realitzat. En primer lloc, plantegem les unitats físiques d'existències inicials i sabem el cost unitari d'aquests productes. Multiplicant, trobem l'import total. En segon lloc, tenim la quantitat produïda durant el període i de l'apartat anterior tenim la dada del cost de producció, que són 42 euros unitat física. Multiplicant, tenim l'import total, igualment. A continuació ja podem calcular el cost de les ventes. Com el criteri és LIFO, de les 21.000 venudes, primer consumirem les 20.000 produïdes durant aquest període. Per tant, 42 euros unitat física. Posteriorment, les 1.000 restants seran de l'estoc inicial que teníem, per tant, valorat a 40 euros unitat física, que és igual a la diferència entre existències inicials i existències finals per 40 euros unitat física. Per tant, ja tenim el cost de les vendes. Com el criteri és LIFO, les existències finals estaran valorades al mateix preu que les inicials que teníem, és a dir, 40 euros unitat física, que multiplicades per les 2.000 que queden tindrem l'import total. És a dir, les existències finals, last in, first out, vol dir que agafem el preu de les inicials, donat les inicials que no s'han consumit, per tant 40 euros unitat física, que és igual, si observem, al mateix preu que estan valorades les 3.000 que teníem a l'inici del període. Així donem per finalitzat aquest segon apartat.